Tarta, te dono un consell com a amic, primo. Tindries que anar-te a dormir més prompte, perquè ara tens tota la porta del garatge a bollar i feta una merda. Ha passat este matí a les 10 per ta casa i dic, vaig a veure com està el Tarta. I has començat a tocar la porta del garatge i, i no n'hi havia manera no hauries i has començat a tocar-te tampoc contestaes. No sé qué merda tens ahí que en dos tonos te bota el puto buzón de voz. Qué rabia, tío. Y mascarota, ya has comenzado a pegarle patadas a la puerta del garaje, boixina te despertaes y hasta que no estava ja quasi fora no ha parat. I ara tens la porta del garatge feta un mapa, perquè ho sàpies que ha sigut jo, primo, però que és culpa teua. Com pot ser que te'n vaig a dormir tan tard, primo? Un dimarts. Això no pot ser, prim. I, bueno, per lo que veig, no sé, com encara no m'has tornat a quidrar, ja són les 12 i pico i encara no t'has alçat, primo. No sé què dir-te. Bueno, pues això que res, que t'anava a dir? El divendres per l'esprà, que havien quedat en el teu garàs per pegar-nos la vicià, no pense anar, que sé que un som i mos liarem. Y al día siguiente hay que estar a las 8 del matí en la sala red vestido de Mickey Mouse. La faena me llama, ja saps com som els artistes. Pues això, ho sé molt, Tarta. Ale, ja parlem, prim. No quiero ir con la almendra que los niños se asustarán del Mickey Mouse y nos plan, ¿sabes? Gusanito, tacaña, perrera, malparida, com va això? Encara me t'has bloquejat en el Facebook? Cague la puta mare que t'ha parit a tu i a tots els teus morts, i els morts dels teus morts. I els morts dels teus morts. Fill de puta. Bueno, escolta, que te volia dir una cosa. Que anem a fer una cosa, primo. Si te perdone y me olvide de todo lo que m'has fet, si li fas un favor al Tarta. Resulta que uns vàndalos li han destrozat la porta del garatge i la té feta una merda. Pues si li pagues la reparació, primo, te perdone y queda tot olvidat. ¿Vale? Vale, pues ya me dirás una respuesta, primo. Au.